Aquest vídeo té per objectiu reconèixer els sorolls fisiològics de l'auscultació respiratòria. Per als estudiants de fisioteràpia és de gran importància, ja que, amb l'ajuda del fisioterapeuta respiratori, el pacient pot millorar la seva qualitat de vida i disminuir el nombre d'ingressos hospitalaris. La fisioteràpia respiratòria és el conjunt de tractaments destinats a millorar la qualitat de vida del pacient amb problemes respiratoris. Per exemple, els pacients amb EPOC poden trobar benefici amb la fisioteràpia respiratòria. L'EPOC són les sigles de malaltia pulmonar obstructiva crònica. Es tracta d'una malaltia crònica dels pulmons que cursa amb obstrucció al flux aeri i amb símptomes com dificultats per a respirar, tos o sibilàncies. Està fortament associada al tabaquisme. Encara que l'EPOC és una malaltia que empitjora progressivament, és tractable. Aquest tipus de pacient porta tractament farmacològic i la seva activitat tant física com social es troba afectada. Amb la fisioteràpia respiratòria es pot aconseguir, entre altres coses, disminuir la fatiga que sent derivada de la dificultat per a ventilar, prevenir complicacions de la malaltia i augmentar la tolerància a l'exercici. Per a procedir a l'auscultació necessitem un fonendoscopi, que és un estetoscopi biauricular, compost per la peça auscultatòria o capsal que col·locarem sobre la pell del pacient i que té dues parts. La campana, que transmet millor les freqüències baixes, és a dir, els sorolls més greus, i la membrana, que transmet millor les freqüències altes o, el que és el mateix, els sorolls més aguts. Girant el capsal, connectem una o altra. Mitjançant un tub flexible, el capsal es connecta amb els auriculars que acaben en uns engrossiments anomenats olives que s'introdueixen en els oïts. Si els auriculars tenen una certa inclinació, com en aquest cas, cal recordar que es col·loquen seguint l'anatomia del conducte auditiu, és a dir, amb la inclinació cap avant, per tal d'afavorir l'escolta. Podem auscultar al pacient assegut o en posició ortostàtica. Ha d'estar amb el tòrax descobert i ventilar amb normalitat. Després se li demana que inspire i expire profundament per la boca i sense emetre sorolls. L'auscultació ha de ser ordenada i completa. És important que comparem el que escoltem en un costat amb l'altre. Ha d'haver simetria. El que escoltem quan fem una auscultació respiratòria són, majoritàriament, les turbulències generades per l'aire entrant i eixint. Així que el que esperem escoltar en condicions fisiològiques és una brisa. A continuació, definirem els sorolls respiratoris i indicarem la seva localització en un individu sa. En el coll s'escolta el soroll respiratori traqueal. El soroll respiratori traqueal és intens, aspre, de to elevat i audible en les dues fases de la ventilació, però és preferentment expiratori. Amb una pausa ben marcada entre les dues fases. L'origen del component inspiratori és la vibració dels espolons traqueobronquials pel pas de l'aire a través de la glotis. El component expiratori es produeix per la vibració sonora de l'aire quan passa d'un bronqui a un altre de major calibre. S'escolta en el coll i les ones del trajecte laringotraqueal. Palpem fins localitzar el tercer i quart espai intercostal, on s'originen grans bronquis per a escoltar el soroll respiratori bronquial. Procedirem a l'auscultació simètrica que oferirà resultats idèntics en situació fisiològica.
El soroll respiratori bronquial és el so resultant de la superposició del soroll respiratori traqueal, que escoltem al coll, i el soroll respiratori normal o murmuri vesicular, que explicarem a continuació. S'escolta a les zones del pulmó properes als bronquis de major calibre, és a dir, en zones de bifurcació de la tràquea i grans bronquis. Comencem des de baix cap amunt col·locant el fonendoscopi a les bases pulmonars. Anem comparant el que escoltem en un costat amb l'altre. Li demanem al subjecte que eleve els braços i auscultem alternativament les zones costals i subaxilars. Hem de percebre el soroll respiratori normal amb la mateixa intensitat i tonalitat en els dos costats. El soroll respiratori normal és un soroll quasi exclusivament inspiratori, suau i de tonalitat baixa. En conjunt, té dos components. L'inspiratori, més llarg i intens, és causat per la distensió brusca dels alveols pulmonars per l'entrada de l'aire. Es facilita la seva auscultació si el pacient inspira profundament i lenta i amb la boca oberta. S'escolten zones de projecció dels pulmons sobre el tòrax, que són els dos primers espais intercostals, regions axilars i a l'esquena. La major intensitat del murmuri és en la base dels pulmons per l'esquena durant la ventilació espontània. És el que té valor diagnòstic, ja que la seua atenuació o modificació és signe d'alguna patologia.